Ens estem carregant el planeta amb la contaminació que generem. Sap que el transport és el responsable del 25% de les emissions de CO2 i que d'aquestes el 70% venen del transport per carretera i dels combustibles fòssils que s'utilitzen? Des de Healthy Forest aportem la nostra solució, vehicles elèctrics al 100% i apostem per la intermodalitat. Estem situats al costat del ferrocarril. Es preguntarà per què invertim nosaltres i no en una altra empresa, oi? Bé, no ens conformem amb emetre zero emissions, sinó que estem molt pendents de l'hidrogen verd com a combustible del futur i fem que els proveïdors i clients s'involucrin en el nostre projecte. Per dur-ho a terme necessitem finançament, empreses que creguin en el nostre projecte. Totes les empreses hauran de demostrar la seva petjada de CO2 tardadora i què millor que fer-ho en empreses que són 100% sostenibles com la nostra. Confia en nosaltres i inverteixi en el futur.